Ens encanten els monstres, com este que porte jo així. Segurament perquè són esa part fosca que nosaltres tenim, no? El lado oscuro de la fuerza. I amb el meu amic Paco Jiménez fa uns quants anys van fer un llibre de monstres, un llibre de monstres superdivertit que es diu La festa monstruosa, que publicarem en Bromera. I pues, el vaig a contar amb el Cami Sibai perquè té unes il·lustracions tan xules que jo crec que val la pena que les vegeu. Col·locarem el Cami Sibai així, que se veja bé, per a que vegeu bé les imatges i me sentiu a mi. Obrim cabretes, les portes del teatret de paper i així tenim la festa monstruosa. Això va anar i era, una vegada, uns monstres xicotets i avorrits que vivien en un país trist, en blanc i negre, amb alguns tocs sangonosos de roig. Anaven a una escola fosca, llòbrega i tenebrosa, on aprenien coses de monstres, rugir, espantar, parlar amb la boca plena, escopir de gaidó, furgar-se el nas, domesticar llimacs i colobres. En acabar el col·legi, es reunien a casa de Urk, el més animal de tots els monstres, per fer els deures i per a berenar. Sa mare, a més de ser una bromista de capaveus, preparava unes aranyes confitades excel·lents, botifarres esclatades, ossos de sant, tot regat amb suc de tomata o de meló d'Alger. Aquell dia, la mare de Urk tenia coses a fer i els va dir: «Me'n vaig, acabeu els vostres deures horribles i després podreu jugar a qualsevol joc espantós. Alerta, però que no se vos passe pel cap ficar les urpes brutes en estos pots de pintura de color». Ara sí que ens divertirem pensant en els monstres. Un instant després que mamà monstre girara el cantó, ficaren les urpes brutes dins dels pots. I no solament això, també els peus llefiscosos i els genolls ronyosos, els nassos punxeguts, unes brotxes grosses polsegoses que casualment hi havia per allà i ho embrutaren tot. Començaren per la casa. Al bany pintaren cada cosa d'un color. El vàter roig, la banyera blava, la pica del lavabo groga, el bidet verd, totes les parets, els sostres i el terra els pintaren de colors diferents, així com els mobles. Si hi havia una dotzena de cadires, per exemple, en pintaren cadascuna d'un color. Les coses menudes com els coberts, els plats, els llapis o les pintes les submergien directament en els pots. Quan acabaren de pintar la casa, estaven tan entusiasmats, tan emocionats per la bogeria de colors, que isqueren al carrer. Li havien agafat gustet. Pintaven a una velocitat endimoniada. Aquella pintura monstruosa no s'acabava mai, de manera que pintaren els arbres de roig, el cel de groc, un sol morat, la mar verda, les coves blaves, l'herba taronja, el país sencer de 1000 colors. Primer ho pintaren tot d'un mateix color, però després descobriren les taques, els difuminats, les combinacions, els estampats, les ratlles, les llunes, l'estucat, i ells mateixos, sense voler, també s'ompliren de pintura de tots els colors. Els altres monstres del país i fins i tot monstres dels països veïns, en veure'ls tan entretinguts i divertits, també s'afegiren a la faena i entre tots es van muntar la festa monstre.
Quan tornà mamà monstre, tots, aterrits, s'amagaren. Es camuflaren en el món de colors dissimulats en aquella sinfonia acolorida. Tremolaven, perquè pensaven que els castigaria a no espantar a ningú i que els deixaria sense aranyes dolces una bona temporada, però estaven tan equivocats. Ella estava farta d'aquell país tenebrós i sinistre, en blanc i negre amb tocs de roig. Volia celebrar una festa i necessitava una mica de color. Per això els va prohibir que tocaren els pots de pintura. Estava segura que, com a monstres que eren, no farien ni cas. Ho embrutarien tot de color. Així estava molt millor. Fins i tot els monstres necessiten un poc d'alegria i de color. Per a celebrar-ho, es va fer un berenarot a base de xocolata, llengües de gat, que estava per a xuplar-se les urpes. I és que les mares són sabudes, fins i tot les mares dels monstres, i sempre saben com aconseguir el que volen. De manera que, si un dia, de sobte, et trobes en un país en què els arbres són morats, el sol verd i la lluna blava, i on les cases i la gent estan pintats de 1000 colors, no ho dubtes ni un moment, estàs al país dels monstres. Per tant, vés en compte, encara que, ara que ho pense, potser tu també eres un monstre. I conte contat, s'ha acabat conte de monstres. S'ha tancat i espere que la història dels monstres us hagi agradat. Adeu.